Bona tarda, us donem la benvinguda al vostre programa Connectat amb la Vida, programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Avui, diumenge 27 d'octubre de 2024, som amb vosaltres al control Giuseppe Borsa, coordinació i realització Enric Molina, col·laboradors la Teresa Collados, l'Àngels Martos i presentant el programa, com sempre, la vostra veu amiga, Aurora Tresserres. O sigui que segurs de que gaudireu amb el programa i la seva bona música, no parlo més. I comencem! Històries del poble. Avui l'Aurora ens entrevista una persona molt coneguda en el nostre poble, la Cecília Gavaldà. Endavant, Aurora. Hola, bona tarda, Cecília. Bona tarda. Tenia ganes de poder-te entrevistar, que a més ets una de les puntaires més conegudes de Sant Joan d'Espí. Home, tant com això tampoc. Bueno, soc puntaire fa molts anys i clar, soc d'aquí del poble, en coneix molta gent i han passat moltes senyores de fent puntes i bueno, amb totes tenim una molt bon rotllo, molt bona amistat. Això és el més important. Com va començar tot això? Tu no eres exactament d'aquí, tu de petitona vas arribar amb 6 anys, m'has vas comentar. Jo vaig néixer a Ulldecona l'any 45 i a l'any 52 al meu pare li van oferir una feina de masover a Can Tusquets. Era un senyor que tenia una finca molt gran, en tenia una altra molt important al riu també, hi havia pomes, pres, bueno, en fi, de tot, tot el que de Sant Joan, i estava molt bé, i el meu pare doncs era l'encarregat, inclús teníem un mosso fixe, hi havia temporers també a l'època de recol·lecció de les pomes, o de la fruita en general, i vivíem molt bé. Doncs vaig vindre jo amb les meves dues germanes, i el meu germà en Pau Descansa va néixer aquí, a Sant Joan. Ella va néixer aquí. Sí, ella va néixer aquí. I bueno, i van viure molt bé, la casa era molt gran, venien els senyor Tusquets, que tenia 7 fills, amb la seva mare, que es deia la senyora Coloma, venien a estiuejar. La senyora Coloma tenia li va agafar un atac, un ictus, feia molts anys, i tenia una monja que la cuidava, només expressament per ella. I venia amb la seva cambrera i la seva cuinera, o sigui, ja eren 4. Ja. Després venia el senyor Tusquets, amb 7 fills, la seva senyora, que era la Montserrat Trias de Bes. Després venia amb la cuinera, la cambrera i la niñera. O sigui que allò era un poble. I nosaltres érem el meu pare, la meva mare, 3 germanes i el meu germà després. Mare, sí, bueno, ja està. Era ja un poble. No hi havia. Clar, no, la casa era molt gran. Llavors era costum de que la gent de Barcelona, sobretot perquè eren els més propers, vinguessin a estiuejar, que sí, és Sant Joan d'Espí, sí, oi? Sí, sí, sí. Per què? Pels aires, que eren més bons, per lo que sigui? Doncs no ho sé. Sí, clar, pels aires més bons, les 3 de Barcelona, que no era el que hi ha ara, imagina't tu. Clar. Però, bueno, venien a estiuejar, després una època, em sembla que era l'agost, se n'anaven a Benasque, també a esquiar, bueno, a esquiar no, a passar-se a Pentecosta també anaven, bueno, clar, podien, no? Tenien molt poder adquisitiu, anaven a d'altres llocs a estiuejar també. I, bueno, i després ja quan començava el col·legi tothom se n'anava i ens quedàvem, tornàvem a ser la família nosaltres sols, o sigui, el meu pare, la meva mare i els 4 germans. I, bueno, i la casa era molt gran, si volies estar per dies, que no era el cas, però bueno. I després el meu pare, primer teníem un cavall, que li dèiem el Nano. El Nano? Sí. I després, clar, això va ser l'any 52, i no sé en quin any, no ho sé, això ja no ho sé, van comprar un tractor. I llavors anàvem amb el tractor, llaurar amb el tractor, hi havia vinya, hi havia cirerers, hi havia garrofers. Bueno, hi havia molta cosa. Molta cosa. Perquè si dius que hi havia la poma, que era bruta, suposo que sí, també, no? Sí, teníem pomes, peres, Golden Delícia, de poma. El camp del... Nosaltres li dèiem l'altra finca. I era molt gran, molt. Hi havia prunes, figues... Bueno, era enorme. I el meu pare era el... Bueno, que portava l'empresa. I què es feia després una vegada la recol·lecció? Això es portava a vendre a Barcelona? Exacte. Hi ha més llocs, suposo. Aleshores, això, inclús allà a la torre, van fer unes càmeres frigorífiques. Està 3 bé. Càmeres, molt grans. I allà guardàvem la poma. I aleshores hi havia un senyor que es deia Celestino Tinet,
li deien el Tino, i aquest senyor li portàvem la fruita amb ell, primer al Born i després ja a Mercabarna. I allò venia. I llavors, cada setmana, tantes caixes vengudes, tanta liquidació, llavors el meu pare portava els comptes, tants de jornals, tants de guanyat, i llavors venia un senyor que me'n recordo que es deia Mates, que era el secretari del senyor Tusquets, i aquest senyor passava comptes amb el meu pare doncs, cada 3 mesos, així. I bueno, anava tot molt bé. I a més, tu amb amigues i això, allò de dir, veniu a jugar a casa, deuria ser... No venien gaires, perquè saps què passa? Era Sant Joan d'Espí, ha canviat molt. Sí. Ara, Can Tusquets és a la cantonada, però abans no. Abans havies de passar un pont, te'n recordes? Sí, un pont no ens deixaven. Molt llarg, molt llarg. Era vora el cementiri. Ja. Vull dir... Era moltes vegades que ens deien ui, ara aneu allà dalt al cementiri, però si ni el tocàvem al cementiri. Clar, però era una altra cosa, no sé com dir-te, era molt diferent. Després havies de passar la via, si passaves per dalt havies de passar la via, si passaves per baix, aquest pont tan llarg que et dic, que era molt diferent del que hi ha ara. I les amigues no venien gaire. Hi havia una noia que es deia Antònia Carrillo, que era la més propera amb nosaltres, que amb aquella sí que jugàvem, venia alguna vegada, però més aviat érem nosaltres que anàvem a casa de les altres nenes, de les altres amigues. Anàvem als col·legis nacionals i bueno, així ens va passar la vida. Jo l'any 62 vaig entrar a treballar a La Gallina, vaig estar fins al 72, vaig estar 10 anys i un poc més, i bueno, després em vaig casar, vaig tindre 2 fills i aleshores sempre m'havia agradat el fer boixet, sempre. Hi havia una amiga meva que es diu Cristina, es deia Cristina, que ella em feia unes coses, anava a la Virreina, a Barcelona, i feia unes coses que jo m'encantaven i pensava, un dia ho faràs, un dia ho faràs, i un dia em vaig comprar un coixí, boixets, bueno, tot l'equip. I sí, sí, em vaig posar-ne a fer. I a Sant Joan, l'Ajuntament va posar una professora, i jo m'hi vaig apuntar. I sí, sí, i vaig fer. I em va costar una mica, però, saps allò, ganes i voluntat, i que m'agradava, doncs em vaig sortir endavant. I bueno, i així ens vaig començar. I a la Virreina, al Palau de la Virreina? Sí, al Palau de la Virreina. Allà al Palau feien... Sí. Allà, parlo de molts anys, igual 30 anys, però sí, sí, ella anava a la Virreina. I, bueno, i aleshores vaig començar a fer boixets i cada vegada m'agradava més. Em distreia, problemes tots n'hem tingut. Llavors què passa? Que feia els boixets i ho aparcava tot el que més. Jo em concentrava en fer, perquè has d'estar concentrada, sí, clar, perquè si no allà et perds. A la millor, en comptes d'una aranya, fas un altre bitxo, jo sí, que fas sé. Fas un escarabat. Exacte. I, bueno, i així ens vaig començar. Aleshores, amb dues o tres senyores d'aquí de Sant Joan, doncs anàvem a les trobades. A les trobades generals hi vam anar, doncs mira, les trobades generals es feien a l'Arbós, a Lleida, a Berga, a Lloret, a Pineda. L'última es va fer a Pineda, l'última. Però cada any se n'ha fet una, cada any. I també viatges, que hi ha molts. I també viatges, sí. Que bo, no? Molt bé, sí, sí. Anàvem a quins països més has viatjat per les boixets? L'última vegada he anat a Madi Folk. Saps el que és Madi Folk? No. Això representa la cultura popular catalana. És de la Generalitat. Ai, guaita. I es fa, la primera trobada es va fer l'any 1988 i va ser a Amsterdam. I cada any, 38 anys s'ha fet. I aquest any es va fer a Eslovàquia, a Prešov, una ciutat que es diu Prešov. I va ser molt maco, molt. Érem, doncs mira, hi havia els castellers de Mediona, 2 colles sardanistes, el cavall alat de Vilaseca, els bastons de Prats de Lluçanès, els gegants de Vinaròs, puntaires, però moltes, els cants corals... Total 600 persones. Vam inundar la ciutat de Prešov. I va ser molt maco, de veritat, molt, molt maco. Bueno, jo a Amsterdam, la primera vegada que vaig anar a Amsterdam, això és una cunya que poso, hi havia a la plaça Adam, hi havia gent ballant sardanes. Doncs sí, possiblement. A plec de sardanes, dic, ai, mira tu, estem a tot arreu. Sí, com sí, sí. I com has trobat tu, bueno, suposo que com tothom que ha viscut aquí molts anys, el poble de l'Obriner fins ara, canviat. El canvi ha sigut molt gran. Molt canviat. Què t'agradava més de llavors, què t'agrada més d'ara? Doncs mira, ara m'agrada tot. I de llavors sí, clar, hi havia... Mira, Sant Joan era un poble d'estiueig i moltes torres que hi havia han desaparegut.
per un torre, hi havia Can Julià mateix, aquella torre era preciosa, doncs tot allò són blocs de pisos. I això dol, perquè clar, el carrer de les Torres, ara només hi ha una torre, i era ja, el carrer de les Torres, perquè n'hi havia cada porta sí, porta no, una torre. I és això, però bueno, també, una, no sé, Sant Joan és molt maco. És molt maco. Més a més, a mi m'encanta, vull dir, és l'únic lloc que m'agradaria viure. Està molt cuidat, sí. Exacte, i és molt, molt maco. I passa una cosa, de que es, les comparacions són odioses, perquè, però a mi m'agrada el d'ara, el Sant Joan d'ara, m'agrada més, la veritat. Tens records d'aquella època, clar, sí. I bueno, en fi, després estan molt ben comunicats amb Barcelona, sí, això també, sí, sí, sí. Estan molt ben comunicats, sí. I amb tot, vull dir, en fi. Després d'això de les trobades, també vaig a les trobades dels pobles, a Igualada, a la Llacuna, a Olivella, a Olivella ja no es fa, també la gent gran, les senyores que feien trobades, ja van dir, no hi havia relleu generacional. No, la gent ja no. Jove no, no. I a Molins de Rei tampoc. Ja. Cada any feien una trobada al setembre, ja no la fan. I bueno, a Badalona, la trobada de Badalona és molt maca, anem a Hospitalet, bueno, en fi, quan diuen hi ha una trobada a tal lloc, si puc anar jo hi vaig, a mi que comptin en mi, clar, això segur. Aquest diumenge hi havia bastanta gent. Sí, o sigui, mira, estaven apuntades 107. Imagina't. Aleshores, totes no van vindre, perquè una n'havien de vindre tres de Sant Boi i en va vindre només una. Després, una també de no sé on, també n'havien de vindre dues, va vindre una. Em van faltar 5 o 6 al total, però va estar molt bé perquè, mira, n'havia de Sant Boi, n'havia de Granollers, de Nou Barris, les cotxeres de Sants, bueno, de Sant Feliu, molta gent va vindre. I explica'ns com vau poder aconseguir que aquí al poble es fes trobades des de... Doncs mira, jo soc d'Òmnium fa molts anys, i amb un senyor... que allò parlant, i dic, mira, dic que Sant Joan és l'únic lloc, l'únic poble del Baix Llobregat que no fan trobada, perquè en fan a tot arreu, a tots els pobles, inclús la colònia Güell, que no és ni poble. No, sí, és estrany. I d'això. I llavors ell diu, ah, doncs això ho hem de canviar. I ell diu, sí, sí, vam posar mà a l'obra, vam anar a l'Associació Catalana de Puntaires, llavors ens van dir que ells no en feien, només en fan dues a l'any, una és la Mercè, el Passeig de Sant Joan, i l'altra és la trobada general, que és a moltes ciutats i pobles però ja importants. I allà fan les trobades generals. I llavors vam anar a l'Ajuntament, ens van donar totes les facilitats i ens van dir que sí, i bueno, ells ens porten les cadires, les taules, nosaltres ens vam de muntar, i Òmnium, doncs mira, paga els patrons, que els patrons són molt macos, més els fan expressament per nosaltres. Mira que bé. Després paga l'esmorzar per les senyores, com es diu ara, les botelles d'aigua, i després nosaltres anem a tots els comerços de Sant Joan a dir si volen col·laborar. Els hi entreguem una carta, si els hi va bé col·laborar, doncs hem donar un obsequi que després el repartim a les puntaires. Ah, i tothom ens fa molt de costat. O sigui que les botigues quasi tothom. Sí, que bé. Quasi totes. Molt bé. Ben poques han dit que no. Sempre hi ha algú que no li va bé en aquell moment. Exacte, altre, sí, això també s'ha de respectar. Això sempre no? Pot passar, sí. I doncs mira, doncs vam rebre més regals que puntaires hi havia. Ai, que bé. De veritat. Mira, per la propera no, trobada. Però pocs, no et pensis, res. Sortet. 4 o 5, llavors sí. Vau fer un sortet. I llavors, dues coses, a les professores, a la presidenta de l'Associació de Puntaires li vam regalar una planta amb ella, i a la professora que durant 20 anys vam tindre nosaltres, que és una senyora que es diu Neus, també li vam regalar una planta. O sigui, al final vam fer net, però bueno, va estar molt bé. I així el comerç també col·labora molt i estem molt contents. I després els donem una carta d'agraïment, doncs que moltes gràcies. I si Déu vol, tornarem a fer una trobada a l'any 2026. La fem un any sí, un any no. Bé, està bé. La primera trobada va ser el dia 2 de juny de l'any 19, la segona el dia 17 d'octubre de l'any 21, després per lo de la pandèmia, problemes i coses, no va ser fins ara, el 24, o sigui, portem 3 trobades. I si Déu vol, la quarta serà el 26. Molt bé. I ja també està. Tornareu a... aviam que vingui quanta més gent millor. Home, evidentment. I que, perquè, a més, va acompanyar un dia preciós. Això també és molt important. I la gent que estava molt implicada, jo vaig parlar amb la Neus, sí. Una senyora encantadora,
encantadora, que ja em va dir que era professora, que havia estat professora, sí, però que ara ja no, que ara ja no podia més. No, ja té 90 i pico d'anys, ja, que és molt gran. Doncs no ho sembla pas, no. Perquè a més fins i tot amb el cap molt clar, sí, parlant, sí, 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 i tot això. Se'ns queda, se'ns està acabant el temps. Vols dir alguna cosa que no hagis, no, dit i t'interessi? No, saps què vull dir? Digues. Que les senyores i senyors s'apuntin a fer puntes. Molt bé. Ah, sí, perquè que... senyors també n'hi havia. Sí, que n'hi havia. I després passa una cosa. Va molt bé. I ara que les senyores o senyors que es jubilin, que aprofitin el temps, que això és una cosa que va molt bé, és molt sana. I amb qui s'han de posar en contacte? Doncs... En qui, per qui han preguntat? Aviam, per qui, per qui? Doncs mira, en mi, si tenen interès, bon interès en fer les coses bé, que es posin en contacte, vale, amb pues mi. Ja, m'ofereixo a ensenyar. Va, perfecte, molt bé. Doncs pues moltes gràcies, Cecília, per haver vingut. De veritat, moltes gràcies. Molt bé. Molt bé, gràcies, Cecília. Salut i benestar. Avui la Teresa entrevistarà a la Ivana Alonso, que és professora de natació i fa massatge xinès. Esto tiene que ser espectacular. Endavant, guapas. Vale. Hola, bona tarda. Avui, com molt bé ha dit l'Aurora, us presento a la Ivana Alonso. I és una instructora deportiva en natació amb massatges tuina de la medicina tradicional xina i planificadora d'hàbits. A veure, Ivana, a veure, ¿qué son tus objetivos, así, grandes rasgos? Bueno, yo fui evolucionando con el tema del agua. En el año 2007 estoy con el agua, que era lo que a mí más me gustaba, pero también lo hice por un tema genético. Mi papá sufría mucho de la columna, entonces él le hacía bien el agua, pero también se iba a su chino y volvía nuevo. Bueno, entonces eso fue mermando en mí mucha curiosidad, porque él se iba torcido, volvía derecho, caminando. Bueno, terminé en esto metida, pero también fijándome, porque si esto es genético nos va a pasar a todos, ¿no? Pues esa era la creencia que había. Entonces digo, voy a hacer algo, qué sé yo. No me va a gustar tener algún dolor de ese tipo. Además yo lo veía como sufría y no me gustaba. Entonces... me empecé a involucrar con el tema del agua, empecé a dar clases, empezó a venir la gente, venía por una cosa, por un dolor, le enseñaba a respirar, se sentía mejor en minutos, y yo digo, ¿cómo puede ser? O venía a flotar y decían que no sabían flotar y estaban flotando, y le digo, ¿y qué estás haciendo? Nada, no estoy haciendo nada, como que no estamos haciendo nada, y yo no puedo decir si ellos no lo ven. Bueno, esto me llevó a pensar qué era lo que estaba pasando, por qué no vemos lo que nos está pasando, si estamos flotando, si estamos haciendo un vínculo, si estamos confiando, y al final esto pasaba muy rápido, se daban cuenta muy rápido y pasábamos a otro plano, ya está. Ahora no avanzo, ahora quiero estilos, quiero, le digo, pero te acordás que no te veía flotando y ahora ya pasamos a competencia, ¿no? Y entonces, ¿qué es lo que nos está apurando? ¿Qué es lo que nos deja ver? Que, bueno, terminé con mi involucrando también en medicina china. Empecé en el año 2010 en Buenos Aires, de acá en Barcelona también volví. Y, pero bueno, al final es un poco de todo, ¿no? Que las emociones que están ahí, que no salen, que te bloquean, que cualquier hábito que uno tome para mejorarse, la emoción está ahí abajo. Entonces, ¿qué te parece? Empezamos con los masajes terapéuticos chinos. Sí. A ver, porque claro, la idea un poco la tenemos, bueno, por lo menos hablo por mí, sí, de la acupuntura, ¿no? Sí. Y los masajes quizás a un segundo plano. Sí. Entonces, ¿qué es el masaje terapéutico chino, no? Bueno. ¿Cómo te expresarías? La acupuntura y el masaje chino toca los mismos puntos en el cuerpo. Los meridianos. Claro, vamos a los meridianos. Los meridianos es de cada órgano. De cada órgano hay puntos específicos. La gente que no le gusta la aguja está el masaje. Entonces, cada órgano tiene una emoción. Cada emoción, o sea, está todo. Al final estamos conectados en el agua, en el masaje. Y el cuerpo es el que va, digamos,
mejorando o desmejorando según la atención que uno le vaya dando, ¿no? Ya. Digamos, de una manera, sería como recuperar la vitalidad y la tranquilidad, ¿no? A través del masaje. Claro. Aparte de zonas de dolor. Ahí tiene que haber una intención de parte. Yo he encontrado alumnos muy, muy interesados, muy, muy comprometidos, y esto se da muy fácil. Y en minutos. Porque con la respiración, con el masaje, ya sea en el agua o en el masaje, si uno no inspira, no se expande ese oxígeno, no se hace llegar a todo el cuerpo, o sea, no pasa nada, porque si no va a seguir todo muy tenso. Sin embargo, con 3 minutos de una buena inspiración, una buena expiración, un buen sostén en el agua, pasan cosas en 3 minutos, ¿eh? Que la vea, que no la vea, es otro tema, y hay un acompañamiento. La primera clase de la persona que nunca se metió al agua es hablar, porque tenemos que formar un vínculo. Vienen los padres y me dicen, mi hijo tiene esto, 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 y le digo, no lo conozco, déjenme conocerlo, déjenme, si confía por a mí, por ahí confía en un segundo, por ahí le llevan 4 clases, el querer hacer algo conmigo, porque directamente en cuanto me da la oportunidad me lo llevo al agua y lo hago a flotar, aunque no lo vea, pero va a flotar igual. Muy bien, entonces las técnicas de masaje chino, por lo que tú explicas, es bien bien tocar los puntos, digamos, del cuerpo, ¿no? Los puntos, los meridianos. Acá tocamos piel, hueso, tendones, son puntos dolorosos los de la medicina china, porque, o sea, uno puede estar acá en la mano, ¿no es cierto? Eso es lo que te iba a preguntar, si son dolorosos. Bueno, es que son puntos donde hay conexiones, se va a mover energía justo en ese punto, si es del pulmón, se va a tocar puntos del pulmón, son dolorosos. Por supuesto que la tensión se va manejando. Algunos te dicen más fuerte, y entonces, pero bueno, se mueve piel y hueso, las fascias, eso duele. Y si eso no, y si uno no mueve sus brazos, porque también está el qigong, ¿no? El qigong sería la tercera fase de la medicina china. Bueno, tiene varias, el color de la piel, de la lengua, el pulso. La medicina china es muy integral, ¿no? Muy bien. Y ancestral. ¿Y se puede realizar a cualquier edad sin riesgo? Sí. Igual desde bebés a gente de sí, el masaje, cierta edad. Sí. No hay problema. El masaje es contacto. Si a alguno le duele la rodilla, la cabeza, y hay una intención, uno se pasa, aunque piensa que no está haciendo nada, y se pasa la mano. Acá hay células, acá hay contacto, todo dialoga. Es que ha avanzado mucho, y al que le gusta investigar va a encontrar que no es mala genética la que marca el paso del tiempo, que no me va a pasar esto a los 40, que no me va a pasar esto a los 50, no va a pasar nada que uno no quiera que pase. Si uno quiere que pase, va a pasar. Es una creencia, rechina esta creencia, porque claro, como yo pensé siempre así, ahora voy a cambiar, porque me duele y no quiero que me duela más esto, y voy a hacer algo. Entonces, yo fui evolucionando, porque claro, yo tenía una forma de pensar, y esto que pasó, me cambió todo. ¿Y ahora cómo hago yo para comunicarme con la gente? Yo lo único que quiero es, si me sirve a mí, si veo que le sirve a la gente, por lo menos que la gente se abra, que hay otro camino. Muy bien. Que uno se puede, respirando se abre y se alivia, ¿eh? Y después de esta medicina china, que es muy antigua, además de 4.000 años, ¿existen diferentes categorías de masaje o no? ¿O siempre es lo mismo? El masaje tuina tiene distintas técnicas, ¿no? Entonces, depende de cómo esté cada uno, se va a hacer el rolido, esto es lo que he visto, percusión, ¿no? Y depende de cómo está la gente, si está muy relajada, muy activa, para bajar o para activar, se van a utilizar esas
Muy bien. Esto es lo que más o menos yo también he entendido, ¿no? Que diferentes sitios de depresión y demás es lo que vais a hacer, empujar, agarrar, ¿no? Claro, yo cuando una persona quiere un masaje le pregunto cómo está, que me diga una emoción, que no son preguntas fáciles. No estoy diciendo que sí, estoy triste, porque uno le cuesta decirlo, pero si es esa la emoción, ahí tenemos que ir, porque yo voy con el tristeza, es pulmón que está abajo, pulmón lo levantamos, hacemos masaje todo en el pulmón, que es desde acá hasta todos los brazos, y además a veces uno quiere mover los brazos y no los mueve. Sí. Y a veces moviendo y siguiendo con la respiración. O sea, en el agua yo hago un ejercicio, ¿no? Le digo, bueno, vamos a coger aire. Y abajo del agua, largarlo por la nariz, bufar, ¿no? Abajo, sí. Esto se puede hacer en el bolso, en un lavabo, cuando estamos resfriados, cuando estamos angustiados, porque a veces el pechito se queja. Entonces, bufar. Entonces esto se va abriendo, pero el oxígeno está circulando. Y les digo, y ellos hacen, y abajo bufan. Le digo, ¿ustedes cuando caminan cómo respiramos? Bueno, en el agua se concientiza, o con el ejercicio, el bienestar se abre, ¿eh? Se abre el pecho, ¿eh? Esto lo tengo, lo reparto y lo comparto, porque, o sea, esto elimina esa sensación, por lo menos para salir de ahí de ese momento. Pero si uno sigue, se va sintiendo mejor. Mejor, aliviado. Vale, pues vamos al agua, ¿no? ¿Cómo? Porque claro, el agua es relajante, y esto sí. Es verdad, ¿no? Por eso a mí me llama de cómo relajarse en el agua a través de lo que nos estás explicando, ¿no? Bueno, si una persona... De la respiración. Sí, la respiración. Porque, por ejemplo, hay otras técnicas alternativas, que te enseñan, pero es todo lo mismo, es usar en la caja torácica, es el diafragma que sube, que baja. Nosotros estamos como asustados, usamos acá, estamos como con la boca abierta, entonces estamos así. No, hay que tomar una buena inspiración, que a veces las tomamos. A ver, yo tomo mate, ¿no? Sí. El mate es una respiración. ¿Por qué me gusta tomar mate? El mecanismo, y es el mismo mecanismo del fumador, nada más que el fumador se está echando humo. Pero a veces uno necesita una gran inspiración y le sale automáticamente. Pero, por ejemplo, la gente va subiendo escaleras, dice, no doy más, no sé qué, no sé cuándo. ¿Respiraste? No. Bueno, si respirás, subís mejor. O de a un escalón. Es de a un pasito, de cositas pequeñas. Para mejorar. Es un control. ¿Qué hacemos sin aire? No, porque es muy importante. ¿Qué hacemos? El oxígeno que no llegue acá arriba. Acá tenemos todo el centro, toda la computadora. Esta funciona perfectamente. Pero le gusta funcionar a modo supervivencia. No le gastes un poquito más de energía. Esto es otro descubrimiento que yo he hecho, ya te digo, por clases, por alumnos que querían mejorar y que porque algo no dejaba, y al final me metí en el mundo de la mente y encontré cosas que no, la verdad que funcionamos en automático y no lo sabemos. Entonces hay maneras, y concientizando, porque la mente, si la relajamos y le decimos, haz este movimiento, levanta la mano, baja la mano, la mente se calma y entra como a seguir ese cuerpo coordinado y consciente en el agua más. Y hasta, bueno, vamos a preguntar si en el agua se medita. En el agua se medita, porque yo voy siguiendo mi cuerpo, que levanto una mano, que entra una mano, que ahora me estiro, que ahora me deslizo, que ahora me dejo ir. Y bueno, y ahí empieza la meditación, digamos. Muy bien. Pero yo, para mí, la meditación, yo pensaba que era dejar un poco la mente en blanco, ¿no? ¿O voy equivocada? Si yo quiero decir esto que estoy diciendo, pero estoy pensando que ahora tengo que salir. Eso sí. ¿Qué estoy haciendo? ¿Qué estoy haciendo? Que tengo que ir al supermercado, que tengo que ir a buscar a mi nena, al colegio, no sé qué, no sé cuánto. Quiero tener esta conversación, pero la cabeza me está llevando allá adelante o allá atrás, acá. Pero yo tengo que estar acá, ¿no es cierto?
Sí. Bueno, si yo estoy nadando, yo tengo, ¿qué estoy haciendo en el agua? Por ahí me quedo parada y porque me relajé también, pero no estoy conectada. Pero si estoy conectada, que tengo que levantar el codo, que tengo que insertar la mano en el agua, que tengo que bajar, tocar el muslo, que eso también es una guía para la mente, para que se calme, para que se relaje y para estar conectados en lo que estoy haciendo. Nosotros en el día estamos conectados minutos. Después estamos funcionando con el programa de que hay que renovar. Muy bien, sí, sí, tiene razón. ¿Y cómo se llaman los masajes en el agua y cómo se realizan? ¿Tienen algún nombre o alguna nomenclatura o así? ¿O? Hay muchos masajes. Yo conozco uno que es como cuando uno estaba en el vientre materno, que son todos movimientos y vos pues coges a la persona como si fuese un bebé y lo estirás y estiramientos. Entonces es como estar en el vientre materno. La persona se deja ir y la deslizas y es muy agradable porque la energía se te da vuelta. Muy bien, Ivana. Mira, como ya sabes que la radio, el tiempo es primordial, solamente una pincelada sobre la planificación de hábitos. Bueno, que esto me ha llamado bastante la atención como importante. Bueno, esto, como fui evolucionando y conociendo y viendo, comprobando y viendo que la gente le iba bien y le iba diciendo, lo puse en escrito. Y vale. me hice ese un planificador para que la gente que quiera tener una guía de todo esto que fuimos hablando, ¿no? Emocional, sí. Hábito y de hábitos. Querer mejorar y de aliviarse, también lo puede poner por escrito, porque las metas por escrito son para la salud, para cualquier área, ¿no? Entonces lo comparto porque, digamos, debería ser mi propósito de compartir al que le sirva. Muy bien. Muchas gracias. Bueno, gracias a ustedes. Ha sido muy interesante. Por lo menos hemos puesto en claro ciertos términos, ¿no? que a veces se confunden. Sí. Parlem de cultura i oci. I avui l'Àngels ens portarà segurament alguna cosa superinteressant. Què ens portes, bonica? Pues avui us porto una secció de premsa, però no es tracta d'una columna d'un diari a l'ús, sinó d'un format molt més modern. Us vull parlar de la secció La pissarreta d'en Partal. I us deia que és un format més modern, més dels temps actuals, d'entrada perquè és una secció de VilaWeb, que ja és un mitjà, VilaWeb és un mitjà de comunicació digital en català, que podeu seguir, podeu llegir per internet o a través d'una app, d'una aplicació que es pot instal·lar al mòbil. Va començar a funcionar l'any 95, impulsat pels periodistes Assumpció Maresma i Vicent Partal. És doncs un portal web informatiu dels Països Catalans, un portal informatiu que ha rebut nombrosos premis, entre altres el Premi Nacional de Mitjans d'Arrel Digital, el Premi Ciutat de Barcelona o el Premi Nacional de Periodisme, entre altres. De fet, en Partal ja tenia experiència en publicacions digitals perquè un any abans havia elaborat una pàgina web on es podia llegir la revista El Temps, i eren els primers moments que podies llegir un mitjà de comunicació, una premsa o una revista per internet, no? Des del juny del 2017 també hi ha una edició del VilaWeb que podríem dir en paper, encara que en realitat és una edició en PDF, que reben cada nit els subscriptors de VilaWeb i els caps de setmana és en obert per tots els lectors. Aquest document en PDF es pot llegir com un diari interactiu o es pot imprimir a casa si on prefereix llegir en paper. En Vicent Partal, que es diu la secció, es diu La pissarreta d'en Partal, en Vicent Partal i Montesinos va néixer a Bétera, un municipi que està a 15 quilòmetres de València, l'any 60, per tant té 64 anys. Va cursar estudis de magisteri a la Universitat de València, però ben aviat va canviar de professió i es va dedicar al periodisme. Ha treballat a El Temps, El Punt, Diari de Barcelona, Catalunya Ràdio, La Vanguardia i Televisió Espanyola, on es va especialitzar en temes de política internacional. Va ser reporter i corresponsal en diversos països i ha publicat diversos llibres i actualment és el director de VilaWeb i fa aquesta secció. Tota aquesta informació que he llegit ara i encara més la podeu trobar publicada, però jo voldria afegir la meva percepció personal perquè és un periodista que llegeixo i segueixo des de fa anys i crec que val la pena ressaltar-ne un parell de qualitats molt valuoses i poc freqüents. La primera és que és sumament meticulós, rigorós i exhaustiu en les seves anàlisis. Mai no parla per parlar, tot està degudament documentat i ressenyat, per tant és un periodista de fiar.
i la segona és que és un home extremadament educat i discret que, malgrat tenir una vasta experiència i prestigi professional, parla sempre en un to humil, aportant sempre les dades que suporten el que està dient, és a dir, sense pretendre que te'l cregui senzillament perquè ell ho diu, sense estridències. M'agrada aquest estil rigorós i gens ostentós, sempre he pensat que la veritat no necessita cridar. Allò que és cert acaba per emergir, no? Com deia la cançó d'en Serrat, nunca es triste la verdad, lo que no tiene remedio. Sí, sí, és una mica això. I ara que hem emmarcat una mica el context de què és VilaWeb i qui és Vicent Partal, ja podem comentar la secció La pissarreta d'en Partal. És una secció setmanal que dura uns 8-10 minuts en la que en Partal aprofundeix en algun tema que està d'actualitat. És un vídeo que es pot veure a través del portal VilaWeb o també a YouTube. I ell explica el tema en qüestió amb el suport d'una pantalla digital a la que mostra imatges i sobre la que pot escriure o dibuixar o fer fletxes, per això es diu la pissarreta, perquè és com una pissarreta. Ell és un bon coneixedor de l'anomenada geopolítica, en oposició a la política local, la geopolítica, que analitza la política internacional a través de variables geogràfiques. A mi això em va començar a interessar arran d'una conferència a la que vaig assistir a Cornellà fa molts anys, on es parlava de les crisis energètiques i els conflictes bèl·lics al món en aquells moments. L'orador va mostrar un mapa del món, un mapa polític, amb les fronteres dels diferents països dibuixades, i va preguntar a l'auditori si mirant aquell mapa s'explicaven els conflictes internacionals del moment. Tots van fer que no amb el cap i aleshores ens va dir: això és perquè no estan mirant el mapa adequat, mirin aquest altre. I va projectar el mapa dels oleoductes i gasoductes del món. Podies ubicar gairebé tots els conflictes a prop d'aquelles línies de conductes energètics. Va explicar que els grans conflictes sempre són per l'energia o per l'aigua. Malauradament jo no recordo el nom d'aquell conferenciant fa molts anys, però si algú em digués que era en Partal, mira, no em costaria de creure, perquè és una mica el seu estil, no? Perquè té aquesta facilitat en Vicent Partal d'explicar senzill allò que és complex, i el món que vivim és complex. A tall d'exemple, perquè tingueu una idea, aquests són els temes tractats a les darreres pissarretes. Com serà la guerra del Líban? L'huracà Milton pot decidir el resultat de les eleccions dels Estats Units? Mèxic, les raons contra la hispanitat? Hem entrat a la Tercera Guerra Mundial? Taiwan, Corea i la Xina, el possible front asiàtic. Llavors són temes internacionals, de geopolítica, que els explica molt bé. En els temps d'internet, les xarxes socials i els mòbils, a més de ràdios i telenotícies, la veritat és que les notícies ens arriben per tot arreu, el difícil és que no t'arribin. I que per assabentar-nos dels titulars no cal llegir un diari, és quasi impossible evitar que t'arribin, no? Ara, el que és més escàs, i jo trobo que ens cal molt i molt, és una anàlisi pausada de les raons de les coses. Perquè si només ens quedem amb els titulars, serem presa fàcil de la manipulació i les fake news, no? Les notícies falses. Per tant, la pissarreta d'en Partal a VilaWeb. Molt bé, doncs moltes gràcies. Molt interessant, de veritat, com sempre. Avui recomanem una setmana més, l'Aurora fa els possibles per fer-nos un recull de les activitats culturals i d'oci que hi ha al poble, no sempre encerta, però bueno, aquí teniu, endavant, Aurora. Amb la seva alegria que el caracteritza, m'ha presentat. L'avui recomanem d'aquesta setmana és més curtet que unes altres. Tenim que de dilluns, dia 28, a diumenge 3 de novembre, de 9 a 5 de la tarda, i amb motiu de la celebració de Tots Sants, el cementiri municipal amplia el seu horari durant la setmana de Tots Sants i dels difunts. Dimarts 29, a les 9 i quart, com cada dimarts, la passejada de la gent gran per Sant Joan d'Espí. Aquesta vegada, itinerari curt per dins de la ciutat. Punt de trobada, com sempre, àrea de serveis a la persona, avinguda de Barcelona 41. Ja sabeu que són passejades adreçades a la gent gran per promoure caminar com un desplaçament saludable. També dimarts 29 a les 6 i mitja, espectacle familiar Salvat Papasei i els nens de la meva escala, a càrrec de Bambadabum i l'associació cultural Hola Creador, edat recomanada a partir de 6 anys. Cal inscripció prèvia. Dimecres 30 a les 5 de la tarda, a l'aula cultural Gent Gran, conferència Efectes secundaris no coneguts dels medicaments d'ús habitual. Això ha de ser molt interessant. A càrrec de Carles Paitubí, doctor en Medicina Interna.
Ja sabeu que l'Aula Cultural de la Gent Gran és un espai de formació permanent que organitza conferències setmanals i visites guiades. Dimecres 30 a les 5:30, l'Hort del Conte, al Parc de la Fontsanta, a l'Aula Ambientant del Parc. Sessió de contes sobre castanyes i barrets, carbasses i bolets, un homenatge a la tardor utilitzant com a recurs el cos, la veu i diferents objectes propis d'aquesta estació. A càrrec d'Ingrid Domingo. Activitat de divulgació sobre l'aigua regenerada al mòdul d'aigües de Barcelona, també de 5 a 7 de la tarda. Diumenge. Tenim el diumenge que d'11:30 a 1:30 les jugateques ambientals. Porteu els nens i els nets i perquè s'ho passin bé i de per vosaltres. Al Parc de Torreblanca faran una que es diu Jocs per no fer soroll. I el de la Fontsanta, cosmètica natural amb planta remellera escoia, aquí aniré jo també. Les jugaquetes, les jugateques ambientals, són un espai d'aprenentatge basat en el joc i està adreçat majoritàriament a famílies amb infants, sempre des d'una perspectiva mediambiental, contemplant criteris de sostenibilitat i coneixement dels valors de l'espai públic. I també, com cada diumenge, al Parc de Torreblanca tenim el Mercat de Pagès, on podem trobar fruites i hortalitzes de temporada i amb la marca Producte Fresc del Parc Agrari. Ja sabeu, de 10 a 2 a la plaça de la Torre del Llac, com sempre. I fins aquí hem arribat. I com sempre diem, fins aviat i sempre endavant. I no, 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 no. Hi ha una altra vegada. Segur que ens poses música, eh, Enric? Sí, però te pots acomiadar, eh? Ja ho he dit, fins aviat i sempre endavant. Ja està, i t'has acomiadat. Jo ja m'he acomiadat. No, home, no. Tu digues lo de la música i després podem dir, o si no ho dic ara, va, vinguen. Ja sabeu que encara que el programa s'ha acabat, és pesat, és que vols canviar, ho veieu, eh? Ho veieu, com vols canviar els ordres? Saps què passa? Que si no és avorrit. No, bueno, no pot ser la cosa sempre igual, todo blanco, todo negro. Per posar ordre. Perdonar allà, una vol dir, però bueno, ho direm. Exacte. Així. Aviam, fins aquí hem arribat. Ara. I com sempre diem que us podeu escoltar cada diumenge de 6 a 7 de la tarda al dial 107.2, per, encara que parli ell també el podeu escoltar, que no hi ha cap problema. Si no, també ho podeu fer connectant-vos a Ràdio Despí a la Carta, seguint el nostre programa Connectat amb la Vida.